Avui tenim amb nosaltres a Joan Malines, l'expert en desenvolupament, que a l'anterior sessió ja ens va estar parlant sobre el coaching. Avui ho recuperarem. Bona nit, Josep. Bona nit, què tal? Bé, què tal? A l'anterior entrevista ens vas estar parlant del coaching i avui en parlarem una mica més, oi, Josep? Sí, a l'anterior, el mes passat vam parlar de que el coaching era un viatge a l'autoconeixement, un viatge per descobrir sobretot el talent i el potencial que tenim cada un dins nostre, perquè aquest talent i aquest potencial ens ha d'ajudar a superar canvis, a superar els reptes o objectius que ens proposem, i dèiem que era una mirada a futur, el coaching. El coaching no és assessorament, ni és consultoria, ni és formació, ni té res a veure amb la psicologia, que a vegades barreja. Vam intentar aclarir alguns termes i alguns aspectes que són fonamentals, no? I avui, d'alguna forma, podríem aprofundir més, una mica més, en què hauria de fer un bon coach, no? En general, i avui porto tres aspectes bàsics que tot bon coach o tota bona coach hauria de tenir molt en compte amb les persones que fa coaching. Què són aquests aspectes? Doncs el primer d'ells és la plenitud, eh? Diem que una persona hauríem d'intentar que les persones visquéssim una vida més plena. I dius, i què vol dir això de viure amb més plenitud o una vida més plena? No vol dir tenir més diners, eh? Tot i que dius, bueno, tindré més plena la butxaca, eh? Però això no és igual a tenir una vida més plena, ni tenir més coses, eh? Va una mica, quan en coaching diem que les persones haurien de viure en plenitud, ens referim a viure alineats amb els nostres valors, eh? Viure alineats amb els nostres valors. Alineats amb els nostres valors significa que realment tot allò que no ho estigui ens grinyola, eh? Quan anem a treballar en una empresa i no ens hi trobem prou bé, o coneixem una persona i no ens hi acabem de trobar bé, segurament aquí el que falla és una mica la prioritat de valors o l'alineació de valors, eh? Per tant, hem d'intentar que les persones estiguin perfectament alineades amb els seus valors. El segon aspecte important que ha de tenir en compte un coach és les persones hem de viure amb equilibri, eh? I amb equilibri, què vol dir viure amb equilibri? Vol dir dormir 8 hores, treballar 8 hores, descansar? No, no vol dir això, l'equilibri. L'equilibri vol dir prendre decisions. O sigui, a tu a la vida, al final totes les persones hem de prendre decisions. Hem de dir que sí a unes coses i que no a unes altres coses. I ens costa horrors dir que no. Hi ha persones, i de fet és un dels grans aspectes que treballem en el coaching, és saber dir que no. Per tant, quan diem que sí a alguna cosa, també estem dient que no a alguna cosa, i hem d'anar triant en els camins de la vida, no? per seguir avançant. I aquest és un efecte bastant important, aquest aspecte. L'equilibri, la plenitud, el tercer. I el tercer és ser conscients del procés de la vida en general. O sigui, tant si és tu al coaching i arribes per un tema professional com personal, les persones a vegades estem massa futur i molt en passat i no vivim prou al present. I no som conscients, no gaudim dels èxits, no gaudim de les coses que ens passen, no som prou conscients de les coses que ens passen, i se'ns escapen moltes coses, no? Quan te'n dones compte, ja ha passat, no? I això és un aspecte fonamental, aquest i els dos que hem dit abans, per, jo dic, d'ingredients de la felicitat, al final, de les persones, no? Tens una vida més plena, estàs més alineat amb els teus valors, per tant, prens decisions i estàs on vols estar, i esculls, i ets més conscient, jo crec que és una bona garantia de felicitat, aquesta. Sí, en certa manera, també, aquests tres ingredients són un treball personal, no? O sigui, és a dir, et fan viure la teva vida millor, més enllà de decisions empresarials, no? En certa manera. Però, retornant una mica a la figura del coach, sí, no? Ho tenen tots clar quan per aplicar aquests tres ingredients que ens expliques? Jo no ho sé si ho tenen tot clar. Haurien de tenir-ho clar. El que és important, si em parles del coach, jo, per no allargar-me massa, perquè del coaching en podríem parlar molt, eh? Però jo una de les coses que voldria deixar clares sobre el coaching és el coach, o a l'hora d'escollir un coach, hauríem de tenir clar que ha passat una formació reglada, que vol dir ha estat format en una escola on la formació està reglada i està certificada per una entitat pues com pot ser la International Coach Federation o una entitat reguladora en aquest sentit, no? Per tant, el programa formatiu és adequat, i aquella persona ha passat un procés de certificació. I què vol dir un procés de certificació? Vol dir que ha passat per un nombre
mínim de 100 hores de formació, 100 hores d'aplicació de coaching real, que les seves hores de coaching han estat seguides, s'ha fet un seguiment i les ha aprovat d'alguna forma, han estat aprovades, i per tant està fent un coaching de qualitat, no? Perquè avui dia es parla molt de coaching, tothom és coach, hi ha gent que ha fet un curs un cap de setmana i hi ha coaching d'això, i això ens fa molt mal a les persones que realment ens dediquem a aquesta professió i que intentem pues, lluitar cada dia d'alguna forma amb coses que no són coaching, no? I que es venen com a coaching. Sí, en certa manera, el que estaríem reclamant, no, és a la gent que busca un coach que també s'assessori bé de qui ho és i qui no ho és, no? Bàsicament per no emportar-se ells mateixos també experiències negatives en aquest aspecte. Sí, d'una forma molt clara i molt ràpida, el que han de fer és demanar l'acreditació, demanar la certificació. Dir, a veure, tu estàs certificat? Ensenya'm el teu carnet que em garanteix que el teu coaching és de qualitat, no? O que t'has format en una escola de qualitat, no? I això hi ha uns distintius que bàsicament l'empresa o l'organització més important és la International Coach Federation, i aquí pues, si no ho tens vol dir que no has estat bueno, en una escola adequada o no has fet les hores adequades, etc. Doncs ho deixem aquí, almenys el tema del coach ho recuperarem amb aquestes converses sobre això amb tu, Josep, el proper últim dijous de mes de maig. Moltes gràcies. Moltes gràcies.